plena d'arbres i muntanyes, vivia en un cau una talpeta una mica curiosa, que s'anomenava Rosella. Rosella vivia al país que no coneixia l'Arc de Sant Martí, un lloc amb molta vida, però on tot es veia en blanc i negre. Allí no existia cap altre color. Un dels dies que la talpeta jugava, va escoltar la veu d'un animal que no reconeixia. Era de molts colors i el cos pareixia cobert de fulles. En compte de 4 potes, en tenia 2 i de la cara li eixia un nas dur amb una punta redona. Aquella nit, la talpeta no va dormir. Volia seguir aquell animal cobert de colors i quan va voler agafar-lo, va desaparèixer enmig d'un núvol gris. Així, a l'endemà, la talpeta va demanar ajuda a tots els seus amics amb la idea de pujar al núvol. Als meus amics els encantarà! La talpeta va tornar a l'Alquides. Foradava i foradava com sempre, quan de sobte es tornà a trobar redolant cap avall, cap avall, cap avall, fins que aterrà damunt d'unes roques molt grans. El cul! M'he pegat un colp! Uau! Crides tant que estic assajant. Perdona'm, si t'he interromput. Podries dir-me on som? On ens trobem? Este lloc és molt estrany. Estem a l'interior del volcà Etna, a l'illa de Sicília, a Itàlia. I tu qui eres? Perquè tu no eres d'ací. No, jo sóc una talpeta. Em diuen Rosella. És que foradant he caigut de dalt de l'Arc de Sant Martí. I així hi ha un color molt xulo. Podries donar-me una coseta d'aquest color per a que els meus amics el coneguen? Farem una cosa. Ara quan escoltes el que estic assajant i em digues si t'agrada o no, de seguida anirem a buscar un regal del color magenta que tu vols. Magenta! És el color dels volcans i de l'interior de la Terra. Uau! Val? Més espectacular. Volar pels aires com va fer aquell primer pardal cobert de fulles. I quan va eixir fora, allí estava l'Arc de Sant Martí, esperant-lo per tornar a casa. La talpeta es deixà caure damunt del camí dels 7 colors. No podré tornar a casa, perquè no queda cap altre color. Si torne a foradar, tornaré als països d'on vinc. I no podré tornar a ma casa mai. Les llàgrimes de Rosella despertaren a la lluna i les estrelles. I foren estes les que l'ajudaren a la curiosa talpeta a tornar a sa casa. Ja es trobava al país que no coneixia l'Arc de Sant Martí. Que necessitem per a ser feliços. Amics! Amics!
com de ser el país que no coneixia l'Arc de Sant Martí, passaren a ser el país de l'Arc de Sant Martí i dels seus colors. I fins ací la història de la nostra amiga, la talpeta Rosella. Adeu, amics! People in the party, hot, hot, hot. People in the party, hot, hot, hot. They come to the party knowing what they got.